Molt bona nit. La Generalitat ha acceptat la cessió de part de l'exconvent de Santa Clara per a la construcció de la nova seu judicial. La licitació eixirà a finals d'any amb un pressupost de 17 milions d'euros. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem l'actualitat informativa al nostre sumari. La Generalitat accepta la cessió de la parcel·la de l'exconvent de Santa Clara de Xàtiva per a la construcció del nou Palau de Justícia. Agullent posa el colofó a les seues festes de moros i cristians amb unes espectaculars ambaixades on cada bàndol escenifica la presa del castell. La conselleria assumirà els 70.000 euros del sobrecost del Pla Edificant 2021 del Col·legi La Sénia de l'Alcúdia de Crespins. L'Ajuntament de Xàtiva trau a licitació el contracte per a les obres del nou aparcament al Lluís Alcanyés, que comptarà amb 168 noves places. Emergències fa una crida a la ciutadania per extremar les precaucions en la natura després de coordinar 63 rescats en Setmana Santa, on han mort 5 persones. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, la Generalitat ja compta amb l'autorització de patrimoni per a la construcció del nou Palau de Justícia de Xàtiva després d'acceptar la cessió de la parcel·la. El dilluns es publicava en el Diari Oficial. El passat 12 de febrer del 2021, l'Ajuntament de Xàtiva acordava la cessió gratuïta a la Generalitat d'un immoble ubicat en l'antic monestir de Santa Clara per a destinar-lo a la construcció del Palau de Justícia. El 23 de juny s'iniciaren els tràmits legals oportuns. Ja ha sigut aquest dilluns quan es publicava al Diari Oficial l'acceptació gratuïta de la parcel·la per part de Conselleria mitjançant mutació de manial. La cessió es realitza per un període no inferior a 50 anys. Són en concret 1.517 metres quadrats de superfície corresponent a la part del carrer Montcada, Portal del Lleó i Avinguda Selgas. La parcel·la queda adscrita en la Conselleria de Justícia, que assumeix l'obligació de demolir els locals números 4 i 6 de l'Avinguda Selgas, adquirits per l'Ajuntament, així com les sales nord i oest, exceptuant els elements protegits. La conselleria que va avançar els tràmits compta ja amb tots els informes favorables de la Direcció General de Cultura i Patrimoni, autorització necessària donat que l'antic convent és bé d'interès cultural, BIC, i per tant compta amb certs nivells de protecció que han de ser respectats per a la seva transformació en seu judicial. El calendari previst és que el projecte es liciti abans que acabi aquest any 2022, amb un pressupost aproximat de 17 milions d'euros per a la seva execució. Agullent compta amb unes espectaculars ambaixades que posen el colofó a les festes de moros i cristians que enguany han tingut gran participació. La presa del castell per amb dos bàndols fou escenificada a la perfecció per Vicent Guerola i Pedro Tortosa. Agullent va viure el dimarts 26 d'abril l'últim dia gran de les seues festes de moros i cristians, amb unes emotives alhora que potents ambaixades on s'escenifica la lluita verbal pel castell. Pel matí és l'exèrcit de la mitja lluna que aconsegueix les claus del castell i la vila. L'ambaixada cristiana transcorre a mitja vesprada i al mateix lloc. Les nostres ambaixades són molt tradicionals, són unes ambaixades molt treballades pels mateixos ambaixadors, uns textos molt antics que portem ja molts anys treballant-los i bueno, el que fem és intentar recuperar les nostres tradicions i crear una cantera, podríem dir, dels nostres ambaixadors, clar que sí. Ja anem a comprovar l'espectacularitat d'aquest acte a Agullent. A cavall i fins als peus de la fortalesa entra l'ambaixador cristià Vicent Guerola. He llegado. Por fin, ante el castillo, que un día, con esfuerzo formidable, defendimos en lucha contra el moro. ¡Fortuna sonríe a los hispanos!
Alfonso el Sabio y el invicto Jaime, victoria tras victoria en ambos reinos, Castilla y Aragón ven ensancharse. Llegamos a los muros del castillo, cumpliendo lo que manda el rey don Jaime. ¡Secuaces de Mahoma, sarracenos! ¡Salid a las almenas y escuchadme! El centinella moro avisará al seu alcaide. Yo soy por quien tú preguntas. Yo soy el que nunca teme. Y ni voces ni amenazas vencerán mi duro fuerte. Despacha, pues, tus encargos, pero del modo más breve. En nombre del rey don Jaime, a pedirte, moro voy, las llaves de ese castillo, en donde el rey de Aragón, de su estandarte, las barras quiere que al salir el sol floten a los cuatro vientos sobre ese altivo peñón. Le siguen 100.000 guerreros que por su ímpetu y valor, al decir desperte ferro, ¡retienda el suelo español! Per a l'ambaixador cristià seria una bogeria negar-se a la rendició, ja que el rei Jaume triomfa per tot arreu amb el seu geni conqueridor. I Agullent no va ser menys, li segueixen a més 100.000 guerrers. Ceded, por tanto, al consejo. Cese vuestra obstinación. Y ese fuerte y esta plaza, entregadme. Pues el honor no se humilla ni resiente. Si es cierta la perdición. Piensa que si abrimos lucha, no habrá cuartel. ¡Vive Dios! Y moriréis si no ofreces pronto capitulación. ¿Humillar ante un cristiano mi cerviz altiva yo? Todo el odio de mi raza flamea en mi corazón. Y aun sabiendo que esta lucha me pierde, está de rencor que abrigo contra el cristiano, que no accedo a la razón por el placer de morir matando cristianos hoy. No temo, pues, a ese Jaume que llamáis el conqueridor. Pues si algunos pueblos tienen bajo su dominio hoy, habrán sido arrebatados bajo la astucia y traición. Corre, ve y a tu monarca. Que ataque pronto, raudo y veloz. Que hacen, el jefe africano le juzga de indigno y traidor. Per última vegada el cristià li ofereix la pau. ¿La quieres? ¡No! ¡No! ¡Guerra, pues! ¡Guerra y exterminio! ¡Guerra inaudita y feroz! ¡Guerra sin cuartel ni tregua! ¡Contra tierra y de Dios! ¡Hasta entregar a los buitres tu lengua de maldición! ¡Abuyentinos! ¡Viva nuestro invicto rey! ¡Por la patria y nuestro Dios! ¡Alaremos, soldados de Jaime el Conquistador! ¡Cristiano caiga! ¡Guerra! I així, amb les notes de l'himne de València, amb dos representants avancen enmig la plaça. És el moment de la rendició del bàndol moro i de la victòria dels cristians, que posen així el colofó a les festes de forma espectacular i emotiva pel seu significat. Després d'aquests dos anys de paró, com hem dit moltíssimes vegades, jo crec que ja tocava, no? La gent ja tenia moltíssimes ganes d'eixir al carrer, de gaudir dels companys, dels familiars, de les filaes, i crec que ha sigut una valoració, doncs, ja dic, molt, molt positiva. En festers, com a festers, al 100%, i després en gent de veïns i gent de tota la comarca, la veritat que els carrers i el que és el poble s'han tingut plens de gom a gom.
com de gom a gom ha estat la plaça i els balcons que la rodegen per assistir a les ambaixades que finalitzen amb el desplegament de les banderes de la creu. Any rere any, a Agullent es venen fent unes ambaixades de gran categoria que són l'admiració de molts. En aquest 2022, a Vicent Guerola i Pedro Tortosa li donem l'enhorabona per delectar-nos amb el seu art i bon fer, i amb dos recullent els fruits rebent els aplaudiments de tots. L'Ajuntament de l'Alcúdia de Crespins ha adherit a la plataforma Connecta València, que busca millorar l'experiència dels turistes. A més, ha aconseguit que la conselleria assumisca els sobrecostos per l'augment dels preus al projecte del CEIP La Sénia dins del Pla Edificant. L'Ajuntament de l'Alcúdia de Crespins ha aconseguit que la Conselleria d'Educació assumisca el sobrecost de 70.000 euros del projecte inicial del Pla Edificant 2021 del Col·legi La Sénia. Una actuació que preveu el cobriment d'una pista esportiva i la insonorització del menjador, i que tenia un pressupost inicial de 211.957,34 euros. La pujada generalitzada dels preus havia provocat aquest desfàs. Ja té més de 20 anys. Nosaltres vam fer un pla edificant a petició de la comunitat educativa, tant pares, professors com treballadors, de què era el que volien que per al seu col·legi, per millorar les infraestructures del seu col·legi. I en aquell entonces van dir que volien insonoritzar el menjador i el cobriment de les pistes poliesportives que tenen allí, els patis. Què ha passat ara? Pues que el conveni matro van firmar en octubre del 2021 en 202.000 euros, però què ha passat? Que en aquests mesos el preu, l'IPC ha pujat, els preus s'han desbordat i tinguem un sobrecost d'entre un 30 i un 40% d'allò que van firmar en la conselleria. Hem hagut de fer una reunió urgent amb el director general d'Infraestructures Educatives per dir-li, mira, el que es va donar no ens aplega per a poder fer les obres. Llavors necessitem que la pròpia Generalitat es faci càrrec d'aquest increment, i l'altre dia vam estar reunits amb ell, i el sobrecost de 70.000 euros que tindrà aquesta obra es farà càrrec la Conselleria d'Educació. Però a més, a la reunió es va concedir també un segon pla edificant per poder dur endavant noves millores al centre. Que serà per a incidències que tenien al col·legi, com els vàters de xiquets més menuts, el cobriment de patis, interiors, digamos, algunes cosetes que estaven també per valorar i que al final també hem aconseguit després d'aquesta reunió, que va ser exitosa per al poble d'Alcúdia Crespins. Per altra banda, l'Ajuntament s'ha adherit al conveni de col·laboració amb la plataforma de ciutats intel·ligents Connecta València de la Diputació de València, un projecte que té com a objectiu adaptar i millorar l'experiència turística. El Riu Nou, que és el nostre millor paratge que puguem tindre, que és el paratge municipal, després tinguem la nostra ermita, i tinguem paratges, no és que tinguem molts, però sí que són molt significatius pel poble. Davant d'aquest projecte el que farà és una connexió en tota la província de València i tots sabrem quina és la influència o afluència de visites que puguem tindre a nivell turístic. La iniciativa compta amb tres grans àrees d'actuació: la millora de la infraestructura tecnològica, la consolidació de la informació turística unificada i l'anàlisi de tota aquesta informació. Està financiat per Redes Punters i Fondos FEDER. Sí. El que es tracta és de veure la mobilitat de la gent, no? Perquè el Connecta València és poder estar connectats tots els pobles, mitjançant la Diputació, i el que fa és les redes wifi de les poblacions, veure la mobilitat de les persones, on van a fer més turisme, on van a fer més visites, a ser més sostenible les visites ixes, i es tracta d'un projecte molt ambiciós.
Dins de la millora de la infraestructura tecnològica, al poble s'instal·larà una estació meteorològica. Es situaran tòtems turístics interactius, així com dispositius de detecció de mobilitat, a més de mesuradors mediambientals i una xarxa sense fil LoRa que podrà usar el municipi per als seus propis dispositius. Respecte a la consolidació de la informació turística unificada, es posarà en marxa una aplicació mòbil que facilitarà informació i funcionalitats per a millorar l'experiència dels turistes. Fins al 16 de maig tenen de temps per a presentar les seues ofertes les empreses interessades en escometre l'ampliació de l'aparcament de l'Hospital Lluís Alcañiz de Xàtiva. Aquesta és una demanda llargament realitzada pels usuaris i treballadors. Es crearan 168 noves places. L'Ajuntament de Xàtiva ha tret a licitació el contracte per a les obres de construcció de l'aparcament municipal en l'entorn de l'Hospital Lluís Alcañiz, que compta amb un pressupost base de 190.515 euros. Les propostes es podran presentar fins el proper 16 de maig. La parcel·la on s'ubicarà aquest aparcament estava destinada a la producció agrícola i va ser adquirida per l'Ajuntament per tal d'ampliar la zona de pàrquing, ja que les places existents en l'actualitat no són suficients per al volum d'usuaris i treballadors que utilitzen diàriament les instal·lacions, havent d'aparcar als vorals dels vials d'accés a l'hospital i en les eixides, amb el conseqüent perill per al trànsit i per als propis usuaris. L'objectiu és connectar l'esmentat aparcament amb el ja existent i facilitar la seva eixida mitjançant dos accessos directes cap al vial que connecta amb la carretera. Comptarà amb 168 places, 106 d'elles reservades per a persones amb mobilitat reduïda. L'Ajuntament de Xàtiva va construir un aparcament que ampliarà les instal·lacions existents de l'Hospital Lluís Alcañiz. L'Ajuntament va adquirir una parcel·la de sòl junt al pàrquing actual i ara, a la cofinanciació de la Diputació de València, hem redactat el projecte corresponent i licitat les obres. En total seran 168 places d'aparcament, molt necessàries, ja que fa anys és habitual veure vehicles estacionats en els marges dels camins al voltant de l'hospital. Una demanda llargament feta per als usuaris de l'hospital, que finalment ha estat assumida i gestionada per el nostre Ajuntament. Avant sempre en les infraestructures sanitàries, sempre. Els licitadors hauran de preparar i presentar les seues ofertes obligatòriament de forma electrònica a través de l'eina de preparació i presentació d'ofertes de la plataforma de contractació del sector públic. Extremar les precaucions en les nostres eixides a la natura és el que demana el Servei d'Emergències de la Generalitat després d'augmentar en número i en víctimes mortals els rescats realitzats durant aquestes festes de Setmana Santa i Pasqua. El passat diumenge van morir dues persones, una mare i el seu fill, al paratge Els Xorradors de Navarrés. El Centre de Coordinació d'Emergències de la Generalitat Valenciana ha coordinat un total de 63 rescats i cerques d'excursionistes al període de Setmana Santa i Pasqua, comprès entre el 9 al 25 d'abril. Del total, 26 rescats s'han realitzat amb mitjans aeris i 37 amb terrestres i han resultat mortes 5 persones, dos d'elles a Navarrés. Respecte al 2021, s'han produït 4 morts més i 21 rescats més. I és que enguany s'ha registrat una afluència molt elevada tant en les zones de costa com en les de muntanya i parcs naturals, al ser el primer període festiu sense restriccions Covid. Per tal motiu, des d'Emergències es fa una crida a la ciutadania perquè prenga les mesures de seguretat oportunes quan realitza una escapada a la natura i que interioritze les tres P's: planificació, precaució i prudència. Els rescats no tenen lloc sols en les zones de muntanya, també realitzen en aigües interiors de la Comunitat Valenciana. En aquest període han tingut lloc quatre d'aquest tipus, entre ells els de Navarrés.
El passat diumenge es va viure una de les vesprades més tristes a la localitat pel desgraciat accident que es va cobrar la vida d'una mare i el seu fill quan gaudien d'una agradable excursió. Els fets ocorregueren sobre la una al paratge dels Xorradors. El menor de 5 anys fou arrossegat per l'aigua quan es va ajupir per a tocar-la i la mare es va tirar a la cascada per a rescatar-lo. Amb dues caigudes foren mortals. L'Ajuntament va decretar un dia de dol oficial i el paratge roman tancat al públic durant tota aquesta setmana per respecte a la família. Aquest paratge no és perillós, però degut a les intenses pluges dels últims mesos, l'aigua és més abundant i cau amb més força. Així que s'ha de tenir més cura de l'habitual, tal i com ens recomanen des dels serveis d'emergència. Demà continua la pluja amb més quantitat i els termòmetres tornen a baixar amb una diferència entre mínima i màxima quasi imperceptible. Xàtiva registrarà 12 i 15 graus, Ontinyent 10 i 12 i Énguera 10 i 13. Entre 30 i 40 litres per metre quadrat d'aigua acumularan les comarques costaneres, de temperatures 13 i 15 graus per a Gandia i 11 i 18 per a Dénia. En l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors comptem amb dues imatges preses per Ramon Aleixandre a Vallada, al riu Canyoles, habitat d'algun que altre ànec i on els lliris han crescut a la riba. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que per a estar sempre informats han de visitar la nostra pàgina web comarcal.tv. I així com sempre acomiadem aquest informatiu. És tot, ens veiem en properes edicions.